A la primera taula, tota la 4599C, total de vots 558, sí 516, sí no 10, sí en blanc 7, no 5, en blanc 6 i altres 14. A la taula 4.600 hi han participat 450 persones, sí 400, sí no 13, sí en blanc 5, no 7, en blanc 3 i altres 22. La taula 4.601 han participat 545 persones, amb un total de sí 504, sí no 10, sí en blanc 13, no 5, en blanc 2 i altres 11. Doncs ja això, i el total de totalitzar... En total, 1.553 vots, sí 1.420, sí no 33, sí en blanc 25, no 17, blancs 11 i altres 47. Molt bé! Independència! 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 Independència!